Acabo de quitarme el mío. De moment, immediatament anem cap a una dreta universal, amb una època d'un cert triomfalisme que no durarà gaire, jo crec, basada amb aquesta sensació de que al món només hi ha una veritat, que és el capitalisme i el neoliberalisme, un mercat i un exèrcit de vigilància de tot això. Això no sé quan durarà. Durarà fins que tornem a descobrir altra vegada que sota aquest ordre existeix el desordre de sempre i que genera altra vegada la mateixa injustícia, manca d'igualtat, manca de solidaritat que ha existit, però inclús reforçada per un neoautoritarisme disfressat moltes vegades de neoliberalisme.